Hola, bon dia. Episodi en què jo considero que és la fi d'en Reiner. Sí, que ja ens coneixem en Hajime, que sembla que ja està i llavors torna a estar viu, però jo crec que ara sí, Ja estic una mica cansat d'en Reiner, saps? Prou, el tenim massa vist. Home, és que l'atac que li han fet, nano, amb aquells míssils, poca cosa ja ha pogut fer, saps? I molt ben, Jan. Ha arribat un moment on ha fet com pena en Reiner, ha fet llàstima, i en el moment de fer el cop final, la gent és com que ha dubtat. I en Jan ha dit, no podem dubtar. Sí, ens pot fer llàstima, però o sigui, ara, perdonar-lo no seria de ser bona persona, seria de ser estúpid. Perquè en Reiner ha tingut temps de sobres per reflexionar sobre quin bàndol estava. I continuava tossut anant en contra nostra. Doncs prou, s'acaba, i ja està, i s'ha acabat. I ara queda en Bertolt, que sembla que té vergonya, no vol sortir. No descarto que amb en Reiner fora, en Bertolt es passi al nostre bàndol. No sé. O sigui, jo crec que en Bertolt seguia en Reiner, saps? I ara que no hi ha en Reiner, potser, saps? El podem fitxar. És que ja l'hauran gotit tant, també. No ho sé. I l'explicació de per què en Reiner està viu, tot i que en Levi li travessés el coll, de que va transferir la seva consciència en una altra part del seu cos, està ben pensat. Però no vull una altra explicació perquè ressusciti un altre cop. No, prou. He de dir que m'han anat molt bé els esquemes visuals per entendre la situació, perquè ja m'estava perdent. Ja no sabia on era dins o fora les muralles, saps? I amb l'esquema aquell s'ha entès perfecte. I la imatge de l'Erwin sobre un piló de cadàvers ha sigut molt impactant, però m'ha agradat molt. O sigui, no, la idea és trista, però així artísticament, representar-ho així, molt profund. Fins aquí l'episodi d'avui, ens veiem al següent. Vinga, vagi bé.